Amboix, Quique, Costa, Martínez, Punxo, Retuerto, Cándido, Àngel, Xiri, Coromines i Xisto va sortir inicialment al Palamós. Dos canvis en comparació al darrer partit de Lliga, Martínez en el lloc de Boada i Sixto en substitució de Cardona. El primer partit que jugaven des de l'inici aquests dos jugadors, Martínez i Sixto. Sixto, l'exjugador valencià i de Bauxa, va tenir fins i tot l'encert de marcar el gol que suposaria un empat per al Palamós. Aquí veiem Boro, rematada dintre l'àrea de cap i a les mans de Paco Boix. L'exjugador del Sporting de Gijón Mesa, que va ser la veritable figura, era una passada a Nanini, davanter centre argentí del conjunt dels Jerez, que no va tenir una lluita d'actuació, va ser substituït i xiulat per al seu públic. Atacant ara el Palamós per al costat esquerre, centrada sobre l'àrea, i aquí veiem una bona oportunitat amb la pilota que sortiria alta per poc. Atenció a aquesta jugada perquè ja es produeix el gol. Tornem a veure la repetició i Josep Costa, que estava dintre l'àrea, ens el podrà explicar molt millor que nosaltres. Bueno, és una falta que va tirar Mesa i va tirar sobre un pal, i aquí vam com remate Ribes, però jo crec que ho vam estar comentant que per mi és una falta a Punxo, no? Perquè realment se lo penja més. Però bueno, l'Ari no va creure així i va donar el gol. Una de les coses, però, que es va poder comprovar també és que el llibre de l'equip visitant Ribes va pujar a la granada d'aquest corner, d'aquesta falta, més ben dit que era com un corner, i es anava molt lliure. Bueno, jo crec que no estava tan lliure, no? El que passa és que bueno, va estar sobre un pal i nosaltres, pues, bueno, sabíem que era més molt perillós perquè eren molt alts, no? Llavors, ens vam ficar en un marcatge de zona, però dic que jo penso que vam estar parlant després del partit i les imatges també van veure que no va ser una falta, però es va repenjar un Mundel. En aquesta jugada, perquè es va reclamar penal en el senyor Juste González, fins i tot es varen treure els mocadors blancs a la graderia, i aquí tornem a veure amb la repetició i amb la jugada encara molt més de prop. Si en principi en el camp aquí va semblar un penal com una catedral, per altra banda es veu que potser la falta es la va iniciar Punxo abans d'entrar a l'àrea. Sí, jo crec que sí, i de fet, ara que veig les imatges també veig. I de pressa veiem una altra jugada polèmica, en el minut 45, cop de cap de Sixto, la treu de dintre amb la porteria Àngel, per mi era ja la pilota entrada, però l'àrbitre va considerar que era penal. Aquí Fernández rebutja, Cándido, amb aquest rebuig curt de Fernández no hi arriba, veiem una altra vegada aquesta repetició, i com Cándido no va poder transformar el penal. Minut 45, a punt d'arribar a la mitja part. Fernández, exjugador també, exporter de la plantilla del Barcelona, coneixia Cándido de la seva època, també amb les seves blaugranes. En la segona meitat, al contrari del que es podia suposar, el Palamós va sortir amb moltes ganes. No va baixar la moral per aquesta fallada penal. Aquí veiem però Poyato, que fa una internada, una falta que treu José Luis sense conseqüències. La pilota corna. En la segona meitat, amb 1-0, i vam fallat un penal, què pensàveu com va sortir, Josep? Bueno, nosaltres tenim molta confiança també al transcurs del partit que podíem trobar el positiu, perquè realment ens trobàvem molt agut al camp i estàvem controlant bastant del partit, no? Llavors, pues, bueno, vam sortir conscients que podíem trobar el positiu, i vam anar cap endavant, i bueno, crec que va ser una cosa on està en el partit, i bueno, aquest intent a cost, quan vam poder treure un gol. Mesa combinant amb Nanini, com poden comprovar les jugades del Jerez, ja eren ben bé de contraatac, perquè qui atacava, qui dominava el partit, era concretament el Palamós. Aquí una falta que va motivar la tarja groga per Xiri, perquè Adolfo, un extrem petit, menut, que per la banda d'entre portava molts problemes, va ser aturat amb aquesta contundent falta que han pogut veure. És a Juanjo, des del centre del camp, fent llançament llarg, cap a Adolfo novament, marcat per Punxo, passada al batrat jugador Mesa, 37 anys, el millor del Jerez, sense cap mena de dubte. Aquí tornem a veure aquesta paret, aquesta centrada, i la pilota que surt finalment a fora. Punxo rebutja en defensa, com si tingués un imà. La pilota novament per Mesa, passada per Boro, rebuig de Punxo, llançament des de molt lluny de Ribes directament fora. Atenció que comencen les jugades per la banda esquerra de l'Esteve Coromines. Aquí xuta, rebutja Fernández, xuta Retuerto, torna a xutar Sisto i aquí es produeix el gol. Tornem a veure la jugada, l'inicia Coromines, xuta, rebutja Fernández.
torna a xutar Retuerto finalment, és a Sixto qui aconseguia el gol de l'empat. Si veien imatges perquè encara va tenir més jugades per la banda esquerra de l'Esteve Coromines. Aquí xuta, rebutja Fernández, xuta Retuerto, torna a xutar Sixto i aquí es produeix el gol. Tornem a veure la jugada, l'inicia Coromines, xuta, rebutja Fernández, torna a xutar Retuerto finalment, és a Sixto qui aconseguia el gol de l'empat. Si veien imatges perquè encara va tenir més oportunitats al Palamós, aquí veiem com Fernández se'n desentén veritablement de tot i dona una puntada en aquesta segona meitat va ser un perill constant Coromines. Busca el lloc per xutar i rebutja Miquel Ángel. Diferent al centre del camp, on jugaven els 4 mateixos homes dels 2 anteriors partits a Múrcia en el propi terreny davant al davant, però en posicions diferents. Retuerto ho feia pel seu lloc habitual de la dreta, Àngel per l'esquerra, Xiri per al centre i Canda en la primera meitat com a mitja punta. En la segona meitat va replantejar-se una mica la seva situació i arrencava des de molt més endarrere, des de la part pràcticament defensiva. Josep Costa, els comentaris de Xerès i fins i tot la premsa de Cádiz va ser tota plena d'elogis per al Palamós. Això vol dir que veritablement tant a la Condomina com a Xerès esteu jugant a fora molt i molt bé. Sí, com deia abans, no sé, la meva equip que tenim fora de casa poden donar molts disgustos, no? I penso que és bo, no? I com t'he dit abans, fora de casa no sé si jugo sense tanta pressió i sense aquesta cosa que tens, no? I llavors, doncs, bueno, l'equip es desplega molt més bé, el joc que pot fer, i llavors, bueno, penso que és més fàcil per nosaltres, no? I tant a Múrcia com a Xerès, els comentaris previs de la premsa i també dels afeccionats era una mica de desconeixença del Palamós i per tant que podia ser un rival propici. Un jugador de l'experiència i d'haver militat en equips veritablement de renom com Costa, i nota una diferència com es desplaça amb el Palamós i arriba en el camp pel que fa als contraris, es veu potser que hi ha una mica de confiança. Bueno, jo suposo als contraris, els jugadors més o menys saben que no són els jugadors que hi ha al Palamós i penso perquè no tenen més o menys un respecte, no? Igual potser la premsa, pues bueno, el nom de Palamós no sona gaire a l'ambient de futbolístic d'una categoria de segona divisió. Nosaltres som un equip bastant modest, però bueno, que lluitarem tot el més possible per poder portar el nom de Palamós a més alt de tot, no? A nivell personal, com se sent Costa? Bueno, estic molt a gust aquí la gent ens tracta molt bé, crec que hi ha molta eufòria aquí a Palamós i el més important és que un jugador estigui a gust a la ciutat on està jugant i bueno, llavors jo t'he dit que faré tot el màxim possible jo com els meus companys per poder assolir agafar la màxima classificació possible. Una cosa que has repetit moltes vegades al llarg d'aquesta entrevista vol dir que n'estàs molt convençut d'això. Després de 3 partits, 2 positius, tocant de peus a terra, quin creus que és el paper que pot fer al final de la temporada el Palamós en aquesta segona divisió A? Bueno, que abans igual som un equip molt alt i hem de Palamós, el primer, han de consolidar-nos a la divisió de segona divisió, no? La divisió de plata. I llavors, tot el que sigui pujar cap a dalt, doncs això no ens trobarem de bo, no? Jo penso que hem de tocar per la paga, anem immediatament, ha començat molt bé la lliga, i bueno, l'important és poder amarrar tots els punts possibles a casa, perquè crec que fora pot guanyar a casa, i bueno, l'important és tindre la regularitat, no? Però bueno, suposo que també és el començament de temporada i més o menys fins que els equips no agafin més o menys la onda, doncs costa més, no? Però bueno, jo crec que el més important en aquesta categoria és mantenir la regularitat i sobretot estar més o menys no perdre els punts a casa per poder assolir una classificació, no? Josep Costa el tenim per primera vegada a la televisió de Platja d'Aro. Com heu pogut comprovar segurament pel seu accent, és lleidatà i a nosaltres, ja que és la primera vegada que ve, ens agradaria també que ens permés breument que es fes una mena de currículum perquè, malgrat la seva joventut, és un home experimentat en el món del futbol i ha militat en diversos equips de veritable categoria. Josep, de molt jovent va sortir de Catalunya i te'n vas anar cap a la capital d'Espanya. Expliqui'ns una mica per la teva trajectòria. Bueno, jo vaig marxar, als 15 anys vaig marxar, vaig fitxar per Real Madrid a les seccions juvenils i amateur, vaig estar allí 3 anys, i després vaig anar cap a Andorra a fer el servei militar a Urgell, vaig estar 2 anys més allí, i després vaig fitxar per Sabadell, allà també vaig estar 3 anys més, i després vaig fer traspàs a Múrcia, on vaig estar 2 temporades, i bueno, i aquest any doncs estic aquí a Palamós. I en l'època del Sabadell vas estar una mica dins de l'òrbita del Futbol Club Barcelona, també. Sí, bueno, al Sabadell van ser fitxats per Sánchez i jo, que estàvem a Osasuna, vam fitxar per Barcelona en 3 anys, el qual va estar un any al Sabadell i 2 a Múrcia.
I també s'ha de comentar que sembla que els jugadors lleidatans doncs teniu una preferència en aquest cas, o Real Madrid té una preferència a fitxar-los, perquè en aquests moments en el Castillo la veritable figura és Ioà, que també és lleidatà. Bueno, sí, realment vull dir, ja, no sé si hi ha tradició o què, però bueno, realment tirem més cap a baix i cap a dalt, no? Però bueno, el que està clar que bueno, hem tingut molta sort de poder estar, per exemple, a la disciplina del Real Madrid, i bueno, això sempre per un jugador dona molta categoria, no? I ja fes molt. Com va ser el fitxatge per al Palamós d'aquest estiu? Bueno, aquest estiu va ser que jo realment estava esperant més o menys la remuntada de la renovació a Múrcia, perquè teníem el contracte una clàusula que teníem temps fins al 30 de juny, no? Llavors estàvem esperant més o menys si quedem d'acord i bueno, al final no vam quedar d'acord amb el tema econòmic i bueno, va ser una mica això com una mica relàmpec, no? Perquè vam estar després mirant coses i bueno, va sortir el Palamós, jo tenia molta ganes de tornar cap a casa més o menys i bueno, vam estar en contacte amb l'equip i bueno, Palamós se va fer